deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, cantant el Quiqui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriquic. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts al Quiqui Ràpid, un Quiqui Ràpid en què no m'he canviat de roba, exacte, l'estem gravant immediatament després de l'anterior perquè vam fer una promesa. Si veu veure l'episodi d'ahir, ara he de procurar que això es publiqui un dimecres per aquest un dijous o alguna cosa així, no tallar, saps què vull dir? No tallar amb el Quiquiriquic pel mig. Per què estàs aportant això si no és important? Si això ho pots pensar tu sol, no cal que li diguis a la gent. Transparència! En aquest programa hi ha transparència. I estem gravant immediatament després que en Grogu s'hagi carregat en Gengar. Per què? Perquè el Quiqui Ràpid és un programa en què poden passar coses absolutament flipants, com que aparegui una cama de senyor per aquí darrere. Hòstia, sembla que estiguem desplomant una gallina, amb el pantaló curt aquest. No ha acabat ja l'època de pantalons curts? Mai ha acabat l'època de pantalons curts. Per què no ensenyes la cara aquí? Pensava que em feies anar a ensenyar una altra cosa. No, que em censuraran el vídeo. Bones tardes, hola, tots. Què tal? Mira, Sergi Massó va mira. agenollar, Sí. Exacte. I tot i així estàs a la mateixa alçada, més o menys, és increïble. Ves, el que té que siguis un tap de massa. Exacte, el mascaró de proa del Montcada Bifurcació soc. Què fas? Què fas aquí? Pujar matalassos. Vale, fantàstic. I una altra persona que ha pujat matalassos també? Ei, ja te l'he deixat a l'habitació que m'has dit. Vale. No sé si ho sabeu... Hòstia, està com transparent. Sí. Carles García, Gran Carles, té un hotel i té molts matalassos que s'havien de pujar. Sí. Hem vingut a casa seva a veure'l, en plan, ei, com No, va jo tot? he vingut a menjar fuet. Sí, t'has fotut també. un fuet sencer, cabron. Sí. Jo és que no puc. I ens diu, bueno, ja que esteu aquí, és que clar, és que jo sol pujar matalassos... No puc. No, a veure, no puc. això és veritat, Pesa, sol no pots. pesa, sol no Colló, pots. si pesava, tu. No, Sí, és que ja fa 10 anys que tinc el matalàs i hem hagut de fer un canvi. Anava a dir, Que el et que hem convidi- pujat no tenia 10 anys. No. Que et convidi un amic per això, saps? I clar, a l'habitació de convidats també se li havia de posar matalàs, no? Per si mai veniu a dormir o alguna cosa. És una indirecta? Jo volia dormir No amb tu. és una indirecta, però si mai, no sé, us deixeu les claus a casa, a És dins. el que em cau més a prop, això. Exacte. Ara sí. crec que serà el mateix, sí, El Carles viu, no En un podem dir lloc. lloc exacte, No. però és al costat de casa vostra. Exactament. Sigui on sigui casa Els- vostra, és sempre al costat de... Els vostres cors. Perquè el Sí. Quiqui Ràpid sempre està a casa vostra. Sí, i els vostres dispositius d'escolta de podcast. Podcast. Això ho hauré d'editar. Puc saludar? Sí, i tant. Saludo a Loputos Irac. Hola, Loputos Irac. Quantes salutacions? Que no lo puto Zidane. No, estem que és increïble. Qui hagi vist l'episodi d'ahir... Cop de cap. Has pensat en la gent que els veu, han sentit, en plan, comença pel mes nou, l'últim publicat, i va tirant enrere? Perquè aquesta gent no entendrà res. Aquesta gent és idiota. Ja. Sí, No, perquè aquesta gent haurà de mirar aquest capítol 2 vegades és i això veritat. ja és una... veritat. Més visualitzacions. Clar. I si la primera vegada no has comentat, fill de puta, fes-ho ara. Comenteu, desgraciats! Clar, és que L'últim cop que vaig gravar jo un I 5 podcast estrelles a em Spotify. dèieu que cridava jo molt, però veig que m'esteu superant. No, de fet, perquè això no és estic veient aquí com pica això. Perquè i això no és un podcast, editar això això és serà tele. increïble. Bo, ja t'apanyaràs. Hi haurà un eco que flipes aquí. No, 3 no, micros sí. tan a prop. Sí, en Sergi diu que no havia estat mai aquí. No, No. I mira que he estat aquí en aquesta casa, però Jo vaig hi havia venir una amb Patxi porta... Ah, Tractoroac. cert? Tu, m'estic rebentant el genoll, Doncs perquè tens marxa una- si vols, marxa ara, si vols. Vinga, ves. Ha de ploure i en Jordi ho nota, No, és que estava de genolls a terra. com ell. Jo també estic. Sí, però jo sóc vell. Jo estic... Vols seure? I jo... No, estic bé, Perquè estic t'ho bé. he quedat ja. Sí, Jo estic té una tu on també. la gent guapa, que és Sí, el però xat. mira, jo estic aquí Veus? tranquil·lament Jo estic al xat amb la gent Sí, guapa. això, el que estàs veient no és el que està veient la gent. No és el que està veient la No, gent. no, Fantàstic. perquè la imatge és neta aquí. Ah, vale, clar. Però aquí estem veient amb el... És veritat, tot tens el raó. Quiquiriquic, Clar, sí. clar, El Quiquiriquic clar. el divendres, per cert. Divendres, gran programa, que serà demà o demà passat o l'altre, ara no me'n recordo. Un dia quan d'aquests, surti però el això. podeu veure quan vulgueu a iVoox, Spotify i no són més. A Ja està, YouTube, Twitch a mateix. YouTube, Ah, a Twitch YouTube. mateix. A Twitch, no, el I a Quiquiriquic a YouTube no. A YouTube el Quiqui Ràpid, Sí, què és això? el És Quiqui que Ràpid. quin lío, eh? És que no us escolto. És que quines coses. No, ja, bueno. Anem plegant o deixem això o què? Jo tinc gana. Sí? No ens hem a dinar? No Sí, dinar. ja Sí, perquè hem són ja- encarregat 2 pollastres a l'ast. De fet, per ara, perquè per els hem persona. encarregat a 2:15 i són 2:15 I són- ara mateix. Sí. Val, doncs... Transparència. Sí, transparència sempre. Sempre Bueno, jo transparència. espero que no siguin transparents els pollastres. No, esperem que no, perquè problemes. Tenim Vinga, apa. Anem a dinar, vosaltres a esmorzar, Petonets. suposo. I a prendre un cafetó molt bo del Carles. Petons a la Chelsea, que vagi bé. Comenteu, 644 82 17 15, coses. Adeu, xa. Adéu. Adiós. El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic.
el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.